Diego. Amb tu se'n va anar tota una vida. Una vida plena de records. D'històries que comencen, que s'acaben. Una vida de petites coses, de grans moments i somriures orgullosos, de dies que no s'obliden mai. Diego, ens quedaven tantes coses per fer. La mort hauria de ser el final de la vida. El càncer, no. Mai sol contra el vent segueix. El 16 de desembre, truca contra el càncer.